Diu així. La llarga caravana empeny la por. Mils i milers s'enduen carreteres i camins amb els peus de la derrota. Mare, qui són tots aquests que ara fugen? Els que han perdut, fill meu, els que han perdut. La llarga caravana deixa un rastre d'ales i plomes, però els caçadors volen la sang i l'odi que perdura, i que repiquin altes les campanes en l'aire corromput de cada mort. Me'n vull anar amb aquests que fugen, mare. Ahir jugàvem i em va tocar perdre. No saps què dius, fill meu? Sí, mare, sí, que jugàvem a la guerra d'Espanya.